Històries de Polinyà en primera persona. Aquest és el títol que rep el primer llibre que han escrit les dones que acudeixen a l'escola d'adults. I és que entre elles hi ha molt bona amistat. En aquell llibre ens trobem la història dels 8 anys d'Encarnita Pérez, que deia aixina: el dia en què vaig complir 8 anys, ja veia que tots els xiquets anaven a l'escola. Era el 8 de gener de 1940 i jo no podia anar, perquè em tenia que ocupar de la meva germana, que tenia 6 mesos. Però sense pensar-m'ho 2 vegades, me'n vaig anar a saludar a la mestra amb la meva germana en braços, que pesava més que jo. Quan ja me n'anava de l'escola, la mestra em va dir que tancara la porta de l'escola. Però com no tenia maneta, em vaig pillar el dit, en tan mala sort que em vaig arrencar l'ungla. Amb tot, no vaig soltar a la xiqueta, però em vaig posar a plorar, amb el dit xorrant de sang. En el col·legi ni s'enteraren. Però jo anava desesperada amb la xiqueta en braços. Així és que algú me la va agafar i jo vaig arribar a casa com una boja i damunt el meu avi em va renyir. No sabien què havia passat amb la xiqueta i tardava i ningú venia a portar-la. Jo creuia que no l'anava a veure més i encara plorava més, per això i per el dit. Aleshores va arribar l'hora de dinar i ens la portaren sana i salva a casa. Així que amb el mal que m'havia fet la mà, de colp se me va passar tot perquè ja tenia la meva nina en casa. I més històries que elles mateixes escriuen en les vesprades que acudeixen a l'escola. Però no sols fan això, sinó que moltes més activitats. I pegant voltes i voltes, i entre llibres, nostres majors han vingut a Polinyà del Xúquer. Per què? Perquè vull saber de quina manera estudien, on estudien i qui són les que han col·laborat en este llibre. Per això nosaltres estem ací. Em segueixen? Eduardo. Hola, bon dia. Bon dia. Bueno, jo m'he vingut així, no sé si t'importarà que me clave un poquet en les teues classes. No, que va. Bueno, escoltar i a veure, i a dependre. El que tu vulguis, com si fores la mà. Conta-mos, perquè, bueno, això de la mà, així n'hi ha moltes ames, Una miqueta de tot. Així, cada un en un moment i depèn de la situació. No hi ha problema, ens portem molt bé entre tots. Conta'mos com són aquestes xiquetes. Bé, encara molt bones. Són molt bones alumnes i es porten molt bé. La veritat és que si treballen amb un to, les castigo una miqueta de quan en quan. No me digues, per què les castigues? No, com? Quina feina, a veure? Ara estem escrivint el segon volum d'històries de Polinyà en primera persona. Quasi tinc jo el primer volum. Exacte, i se va eixir ja fa uns pocs anys i ara mos hem fet l'ànimo i estem escrivint el segon volum. Que sí, jo m'atreviria a llegir un trocet, por ejemplo, la inocencia de 2 niñas. Un día de verano nos fuimos al amanecer a Cullera. Serían sobre las 4 de la mañana. Íbamos unas 8 personas en el carro i no llis més. Si el volen, ja saben, a Polinyà del Xúquer. Exacte, doncs s'han fet 3 edicions ja del llibre, porten venuts 600 exemplars només en Polinyà, i a no molt tardar farà falta una altra edició perquè s'està acabant ja esta. I això ho hem escrit, això, alumnes contant històries personals, vivències personals del poble. Entonces, això, fer una història del poble però vista en primera persona. Pues bueno, jo amb el teu permís me'n vaig a conèixer un poquet millor a les teues alumnes. Perfecte, ahí les tens. I quan anava a escola, com tots, d'això, anàvem jo què sé, a fer el que podíem i d'això, tinc que mirar, i això, anàvem al repàs i tot, és el que jo me recorde, vamos, jo què sé, ja fa molts anys això. I recordo molt l'escola, quan anava de xocoteta, que anava a Doña Maria i a Doña Amparo. I després vaig anar al repàs i, en fi, i poques coses més. Ara, per recordar una miqueta lo dels anys anteriors, han vingut a Diguardo, que se porta molt bé. I estem molt no poder seguir perquè vaig a treballar. I vinc a escola d'adults per recuperar en part, principalment el que més xocotetat no vaig poder agarrar. Perquè per circumstàncies han anat molt poqueta escola. Entonces així tenim un grup d'alumnes, estem molt a gust, Eduardo mos atén molt bé i tracten d'ensenyar-nos coses que no sabem i que mos agrada saber. Vaig néixer en Benicull, en el poble del costat, vaig anar a l'escola primària allí, que me'n recorde molt que teníem una mestra que li dien Doña Maria, que quan ens castigava
mos aixenollava cara a la paret tot el rato que volia. I gràcies a Déu el mestre que tenim així no mos castiga d'aquesta manera, mos castiga manant-nos un poc més de feina. Perquè si mos fera aixenollar, pues, la primera jo no podria alçar-se ja, aixenollar-me m'aixenollaria, però alçar-me no em podria alçar. De xicoteta he anat a escola, gràcies a Déu, he pogut acabar l'escola bé, i ara vinc per a recuperar així, per no perdre el que havia ensenyat antes. Jo també vaig anar a l'escola tot el que entonces així amb els 14 anys i m'ha donat compte que ara que tinc un poc més de temps lliure pues me s'han oblidat moltíssimes coses i entonces m'ha apuntat així i estic contentíssima. Estic un any o sigui de l'any passat a enguany i contentíssima. Vaig néixer a la Font i anava a l'escola a Benicull, de xicoteta. Als 9 anys me'n vaig vindre a viure al poble i així pues, vaig anar a l'escola als 14 anys. I ahir vaig acabar i me vaig posar a treballar. Fins que les meves filles m'obligaren a vindre a l'escola d'adults perquè me deixara una miqueta el cervellet. I per circumstàncies de la vida, quan era xicoteta, no vaig anar molt a escola. Entonces, ara que ha tingut ocasió de vindre a l'escola d'adults, havia realitzat la meva il·lusió de tota la vida, ensenyar-me coses. Així mos ensenyen història, geografia, matemàtiques, i a part de que mos ensenyen moltes coses, donar les gràcies al mestre per lo bé que fem nosaltres. Té moltíssima paciència, perquè com veureu són tot persones majors. I això, ja res més. Dir-vos que hi ha molta harmonia en les companyeres i que estem totes molt a gust. Vaig anar a escoles dels 9 anys perquè no podia ser més i ara vinc per acabar-me d'ensenyar el que no sabia. Està. Molt contenta de vindre. Ara ja fa 4 o 5 anys que els meus fills vés a escola, perquè quan es cria alguna nota per anar-me en algun puesto, quan venia se rien, perquè sempre me faltaven paraules. Però ara estic molt contenta d'haver vingut, perquè li vaig dir a Eduardo, que vergonya tinc de vindre a escola, perquè jo sé llegir, sé escriure, però vaig anar a escola molt poquet, lo justetet, fins als 13 anys, perquè en ma casa érem família numerosa i tenia que ajudar-li als meus pares. També vaig anar a l'escola, el que anàvem entonces, quan era menuda, hasta els 13 o 14 anys, que entonces ens donaven la cartilla escolar, ens deien que era el que era obligat, l'ensenyança esta de hasta els 13 o 14 anys. I ara, al tindre probabilitat de vindre a l'escola d'adults, pues, també me vaig apuntar, estic contenta també de recordar el que ja estudiàvem entonces i més coses. Bueno, ara anem a fer un xoc, ¿vale? Jo vaig a ficar 3 paraules en la pizarra. I quan jo diga ja sense mirar a l'altra, teniu que, a veure, la que més vos agrada escriure-la, ¿vale? O la que més vos semble del que jo diga, ¿vale? Anem allà. A veure. Amor, pau i blau. Vale, tenim amor, pau i blau. Si jo diguera xiquets, la paraula que a vosaltres vos sembla més per a xiquets, l'apunteu, una, soles. Bueno, anem a veure què és el que han posat, quina paraula és la que relaciona més els xiquets. Per exemple, quina posa vostè? Pau. Pau, per què relaciona la pau en els xiquets? Jo crec que si n'hi ha pau, pues pot haver de tot. Pot haver amor, pot haver molt bona convivència en tots i tots viure bé. Llavors. Molt bé. Vostè ha posat... Bueno, perquè note que per mi estar en un xiquet és el més bo que per mi. Però eren 3, o amor, o pau o blau? Pues mire, pues me pareix blanc, perquè xiquets tot ho mire que no hi ha res ruïn, i lo blanc mire que és bo. Quina? Blau. Blau, per què? Perquè xiquets normalment van de blau, el color blau. Xiquets, xiquetes, Ah, bueno, pues l'altra cosa devia posar pau. Pau. Vostè què ha ficat? Jo blau.
La majoria estan posant blau. Ha ficat blau perquè és un color molt bonic, és el color del cel. I els xiquets més bonics que el cel ja no poden ser. Això està bé, això està bé. Vostè ha ficat Pau. Pau, perquè crec que tenim que inculcar als xiquets que tinguin pau en tota la comunitat, en tota la gent que se reuneixen i que sigui el millor possible. Molt bé. Ah, mira, el primer amor, que bec. Bueno, jo he ficat amor perquè tinc 5 nets i quan estic en ells, jugant en ells, donant-los amor, pues ells me corresponen i són feliços i jo també. Això està molt bé. Així tenim amor. Amor. Pues jo mira que amor és conjunt en tots, igual jo també tinc 2 nets. I s'emociona. I això, xica? Estem molt lluny. Ah, bueno, que esteu lluny, en Suïssa. Però s'acosta Nadal i vindran. No vaig jo. Ah, bueno, pues ja li queda poc per a veure-los. Sí. Ja li queda menys. Continuem. Amor. Amor, pues a mi és que m'agraden molt els xiquets i com no tinc nets ni res, me tinc que entretindre en els nets de la meva família, els meus germans, dels meus cunyats, i com els vull que un tot, pues per mi és El més gran. el més gran. Vaig a pegar-li 2 besos per a que s'anime, un bes, mire, per a que s'anime. I que n'hi haurà alegria, que és el més gran del món. Continuem. Amor. Pues per el cas el mateix que m'he vingut a dir, que tinc 2 nets i el qual crec que donen molt de carinyo, molta alegria i a mi m'omple molt en la vida. I per mi és l'amor principal, vull dir. Bueno, pues mira, yo con no tinc nets de moment, así yo apuntar les 2 coses, no sé si ho ha comprès bé. Amor, hijos y marido. Pau en la familia y blau el azul del cielo. Pues molt bé, molt bé. I així tenim amor. Jo, pues això, els que tinc 4 nets també i és l'alegria de ma casa, perquè quan venen s'olvida tot. Rinc prou en ells, però és igual, és la glòria. Això està molt bé, pues ja hem vist, bueno, bé que predomina l'amor, encara que aquella part d'allà, pau, i esta més amor. Ui, unides però bandos, eh? No, pues ha sigut un xicotet joc per a divertir-nos un poquet. Però jo sí que voldria dir, si me seguissis company, ja sé que t'estic tornant un poquet boig avui, però ja saps que sóc aixina, era que me diguereu pues, que haveu vingut a Drede per estar així amb nosaltres, per assistir al programa Nostres Majors. Eduard ha fet pues, un gran esforç també per a reunir-vos a vosaltres. N'hi ha moltes que estan fent pues, les coses que se sol fer de matí, que normal veniu de vesprada, i que jo vos dono totes les gràcies. Les gràcies a totes. A veure si voleu dir alguna cosa. Alguna me dia, tenien que dir que hem fet un esforç per vindre així perquè tenim les nostres coses. Pues jo simplement dir que així com us vegueu així, pues resulta que encara estem portant una llavor en casa, encara estem criant els nets i acudint a tot el que fa falta. Però quan tenim tanta il·lusió en vindre, totes procurem a les 3 en punt estar així. Dir-los això soles. I jo recomanaria a totes les persones majors que segur que tenen una escola d'adults propet o poden demanar que s'activi l'ensenyament per a adults des de les seues associacions, que s'acosten a elles, que s'aprofiten dels recursos que oferim, que vagin a classe, que treballen la memòria, que exerciten l'escriptura, la lectura. No hi ha res millor per a la salut de la nostra ment que exercitar-la. I exercitar-la llegint, estudiant i escrivint, perquè les persones majors, igual que així en Polinyà, han estat escrivint sobre la seva memòria, poden aportar molt a la gent d'avui en dia, contant-nos el seu passat, les seves vivències i mostrant-nos allò que nosaltres no hem viscut, però que ens poden fer viure elles. Acosteu-se a les escoles d'adults, que fareu molt bé. En casa jo penso que qualsevol persona també té recursos que pot fer. O acostar-se a algú i que l'ajude o li recomane coses, des de simplement copiar,
des del ficar-se a escriure les seues vivències. No fa falta anar a l'escola, és agarrar un paper, una llapissera o un bolígrafo i és començar a contar, fer un exercici de memòria, d'anar escrivint, d'anar contant les seues coses i aportar-les als fills, als nets, que agraeixen molt i se record. I després escriure o llegir qualsevol cosa, el diari, una revista que a li agrada o un llibre. És començar per poquet i a poc anar agarrant-se. En casa cada un pot fer molt. I si no, els nets els encanta ajudar als abuelos i a les abueles i llegir en companyia d'ells. Al xiquet li fa molt de bé i realment a la persona major veurà com resulta molt agradable el ficar-se a llegir en el net o el ficar-se a escriure o inclús pintar un mapa. Pues això ha sigut tot les gràcies de Polinyà del Xúquer. Jo voldria donar-vos un bes a totes i a tu, Eduardo, i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Adeu. Per a vosaltres.